el seu equip per la investigació dut a terme. I ara obrint un torn d'intervencions per tots aquells de vostès, tots aquells de vosaltres, que vulgueu dir alguna cosa, alguna observació, alguna pregunta, algun aclariment, algun comentari. Allà al final n'hi ha un al mig. Buenas tardes. Volia fer una pregunta referent... Bueno, soc estudiant de Criminologia actualment a la Universitat de Barcelona i referent a les conclusions una mica i algunes dades que ha ofert vostè, professor Tamarit, referent a l'iniciativa del procés de mediació penal on indicava que la majoria dels casos s'iniciaven per procediments judicials i els jutges i una petita part pels agressors. I després també quan ha indicat que aquests processos de mediació penal eren molt beneficiosos per respondre a les necessitats de la víctima, no creuria vostè que el paper dels criminòlegs també s'hauria de defensar encara més en aquest procés, ja que actualment el paper dels criminòlegs és forçament inexistent en aquest món i més coneixent nosaltres que coneixem tant en l'àmbit de la víctima com en l'àmbit del delinqüent, què n'opinaria vostè sobre la seva instauració com a futurs professionals en aquest aspecte? I estic totalment d'acord, és a dir, una de les coses importants és professionalitzar això i per tant doncs, totes les persones que hagin de tenir en contacte amb la víctima doncs, seria molt important que tinguessin formació en victimologia, que és una part de la criminologia naturalment, i que també s'ensenyen les titulacions de criminologia. Llavors estic totalment d'acord, penso que és una de les coses que pot contribuir a millorar la qualitat dels programes, doncs, que hi hagi doncs, criminòlegs col·laborant amb l'administració de justícia, que es demani doncs, formació criminològica a persones que han de treballar fent assistència a les víctimes, per exemple, o com a mediadors, no? I per tant estic d'acord, sí, sí. Gràcies. Més intervencions? Sí, allà. Bona tarda. Soc Jaume del Campo, de la Universitat de Barcelona, i en primer lloc volia agrair al doctor Tamarit l'exposició que ens ha fet, m'ha semblat molt interessant, està molt bé, i potser només perquè provenim, potser de camps una miqueta diferents, jo provenim del camp de l'educació, i per tant doncs, de vegades les preocupacions també en aquest sentit són una mica diferents. No? I jo volia formular una pregunta, sobretot amb el sentit de fins a quin punt creu que és valuós també de cara a avaluar el que són processos de mediació, els procediments que se segueixen a la mateixa mediació. És a dir, aquí hem vist una miqueta doncs, les característiques de l'impacte que hagi pogut tenir la mediació en les víctimes, etc, però no s'ha entrat amb cert deteniment en quins són els procediments de mediació que es fan servir. Perquè, clar, els processos de mediació poden ser molt variats i no sabem exactament, no? En determinats moments es fan servir un tipus de tècniques, en d'altres fan servir uns altres tipus i no se sap exactament quines són les incidències de la utilització d'un tipus, un altre de tècniques, en l'àmbit de la mediació no se sap exactament quin tipus de resultat o quin tipus d'impacte tenen, o bé amb la víctima, o bé tampoc crec que sigui gaire contradictori el fet d'analitzar també quines poden ser els impactes en les persones agressores. No? Vull dir que no, tampoc ho veuria com un element, diguem, allò contradictori. Val la pena potser també saber, no?, quina és la perspectiva de la persona que ha comès el delicte i fins a quin punt també aquest procés doncs, pot ser un procés valorat positivament per aquesta persona. No? Després, doncs, jo ho dic sobretot en aquest sentit, no?, de que moltes vegades, i no és tant per qüestionar a les persones que fan les mediacions en absolut, sinó senzillament per definir un tipus de procediments que puguin ser interessants i que això crec que pot ajudar també a anar millorant de manera substancial el que són les pràctiques en l'àmbit de la mediació. Sí, sí, a veure, estic d'acord que poden fer avaluacions de molts tipus que poden tenir objectius diferents i per tant doncs, tindrien metodologies diferents. La nostra tenia com a objectiu doncs, ser doncs, una avaluació victimològica, és a dir, una recerca victimològica que volia més saber quin era l'impacte en les víctimes, com hi ha altres recerques que s'han fet que miraven doncs, d'incidir sobre els ofensors, i una altra seria fer una avaluació de programa, que seria una mica el que diu, no? És a dir, veure com funciona el programa des del punt de vista de quina és la seva tècnica, si podria millorar els procediments,
no era l'objectiu d'aquesta, però evidentment doncs, estaria bé que també se'n fessin. No? El que sí és important, que aquí volia destacar, és que hi havia una necessitat de fer una avaluació des de la perspectiva de la víctima, i més en profunditat, perquè un dels punts febles que de vegades alguns han vist en els programes de mediació és que serveixin per a finalitats de l'agressor. Llavors, de vegades s'ha insistit més en que això és una bona manera de tractar la delinqüència, és a dir, per tant, el problema de l'agressor, i llavors hi ha el perill de que es pot dir, no, escolti, però les víctimes que hi guanyen en això, no? Però bé, es tracta de veure això, si les víctimes hi guanyen i perden. Evidentment, són perspectives complementàries, en aquest cas ens vam voler centrar només en aquesta dimensió, el tipus de recerca que vam decidir fer. Sí, he de dir a més, perquè això, perdó, és que això partia d'un conveni que havíem fet inicialment, això ho volia explicar, amb el Centre d'Estudis i amb el Departament de Justícia per avaluar quina era la situació de la víctima en el sistema de justícia penal en el seu conjunt, i ja vam publicar els resultats d'una primera part que vam fer i ens quedava com a última part el programa de mediació. Gràcies. Més intervencions, senyor Tribuna, també, Anna. La tercera o quarta fila. Sí, bona tarda. En primer terme, gràcies per la sessió i per l'exposició del professor. Jo volia centrar-me en relació a preguntar violència de gènere. Sabem que la violència de gènere, doncs, la llei ens prohibeix poder-hi actuar, que sabem que hi ha jutges que, doncs, bueno, d'alguna forma, i per mitjà dels advocats i tal, en la via d'execució s'hi, doncs, pot fer alguna cosa i tal. Per què és aquesta germaneta oblidada, diguéssim, no? Tenim coneixement de que hi ha en el nostre entorn cultural, fora d'aquí, realment s'està estudiant el tema, aquí va estar una decisió política, no sé, m'atreveixo a dir, com a amplificador, desencertada, possiblement per demències i per l'alarma popular que hi havia i tal i que qual. En opinió de vostè o dels estudis que fan, s'està fent alguna cosa, estudiant alguna cosa en aquest sentit, o consideren que és massa prematur, no és viable? Quina consideració li mereix? Sí, li diré clarament. La llei de violència de gènere es va decidir prohibir la mediació per una raó purament política i ideològica. És a dir, els grups de poder que van condicionar, doncs, el procés d'elaboració d'aquesta llei i que segueixen condicionant en gran part, doncs, moltes de les polítiques relacionades amb això, doncs, van crear un estat d'opinió que va, doncs, portar a prendre aquesta decisió. Això no està avalat per estudis empírics seriosos. Es diu que, doncs bé, que la mediació pot ser un problema en aquells casos en els quals hi ha un desequilibri de poder entre les parts. Això, és clar, ja ho sabem, però això pot ser tant en casos de violència de gènere com en altres casos de violència de parella, com en altres casos de violència familiar, no familiar, etc. És a dir, hi ha molts casos en els quals la mediació pot no ser adequada per les circumstàncies de l'autor, de la víctima o de la relació que tenen entre ells, de molts tipus. És en el cas concret on, en tot cas, s'ha d'avaluar si és adequat o no, si s'han de prendre algunes mesures prèvies o no per reequilibrar la posició de les dues parts, però evidentment una prohibició general i automàtica és totalment desencertada, també, segons ho entenc jo i ho entén molta gent, no? Més aviat el que veiem aquí és que tot apunta en una direcció contrària, no? El que sí crec que s'ha de dir és que des del punt de vista legal el que es prohibeix és la mediació. Per tant, no es prohibeixen altres pràctiques restauratives. Per tant, perfectament el Departament de Justícia, perquè estem ara aquí, o qualsevol altre, que tingui competències, pot posar en marxa un programa restauratiu basat en un model tipus conferencing per a casos de violència en la parella, incloent els de violència de gènere. Això ho pot fer perfectament d'acord amb la llei, no està prohibit. Està prohibit només el que la llei prohibeix, el que no prohibeix no està prohibit. Està clar, això és evident. La mediació està prohibida, un procés restauratiu d'un altre tipus, perquè a més no és un tema de nom, és un tema de substància. Un procés tipus conferencing és un procés més complex on intervenen no només l'autor i la víctima, sinó que intervenen altres persones del seu cercle de suport, no? On es pot incidir sobre una problemàtica familiar més profunda i més complexa, i que, per tant, doncs, pot ser una resposta més vàlida encara que la
resposta de la mediació. Per tant, això em sembla que s'ha de dir aquí. És a dir, la mediació està prohibida, no la justícia restaurativa. Molt bé, gràcies. Sí, allà al final, la meva esquerra. Hola, bona tarda. Jo volia preguntar, el fet de que l'estudi que s'ha presentat, la majoria de les víctimes són víctimes del que es diria un judici de faltes, o sigui, infraccions lleus, vol dir que la mediació no funciona en altre tipus de delictes, o que, com ha dit vostè, que si desapareixen les faltes, desapareixerà també la mediació? O és que no s'ha estudiat altres casos d'altres delictes més greus? No, o només heu estudiat les víctimes de les faltes? No, no, nosaltres hem estudiat totes les víctimes i ens hem trobat totes les víctimes que han volgut cedir les dades, com hem dit. La pretensió era estudiar totes les del programa de mediació, però a més aquesta és una dada que ja el propi programa aporta, és a dir, la gran majoria de casos són faltes. Això per què és així? Doncs perquè els jutges que deriven decideixen derivar faltes i decideixen no derivar delictes. Per tant, jo crec que aquesta pregunta és molt rellevant si la transformem o la dirigim cap a que caldrà pensar què s'ha de fer d'aquí a uns mesos quan previsiblement hagin desaparegut les faltes. I moltes d'aquestes infraccions deixaran de ser infraccions penals, moltes d'elles passaran a ser delicte, els anomenats delictes lleus. Penso que aquí serà molt important també el de que la mediació es legalitzi, per dir-ho així. Almenys al Codi Penal ja apareixerà la paraula mediació, caldrà esperar la llei processal perquè es reguli una mica més els seus efectes en el procés penal, i penso que una cosa compensarà l'altra. Jo m'imagino que els responsables del programa de mediació, poden contestar, estan aquí, no? Tindran en compte això de cara a tractar de persuadir els jutges perquè derivin no només faltes, derivin delictes, evidentment. Sí, s'ha de dir en l'àmbit internacional que no és normal que un programa només es dediqui a faltes, és a dir, en els països on no hi ha tants límits legals o mentals per part dels jutges a l'hora de derivar casos, no mentals, vull dir, de culturals, ja crec que ja ens hem entès, no? De totes maneres, ho volia dir perquè els límits no només són legals, són també una mica culturals, de reticències, etc., vegades més profundes. No passa això, i llavors veiem que hi ha també delictes, fins i tot delictes greus, fins i tot hi ha alguns estudis que diuen que la mediació funciona millor en els delictes de gravetat mitjana que en els delictes més lleus, i fins i tot amb alguns delictes greus. De totes maneres, amb els delictes més greus no s'haurà de tindre només en compte el jutge, sinó també el Ministeri Fiscal. Sí, clar, però són coses independents, una cosa és el procés de mediació i l'altra els seus efectes processals. Sí, però a l'hora de derivació suposo que s'haurà de tindre en compte el Ministeri Fiscal, que també tindrà alguna cosa a dir. Sobretot si el fiscal passa a tenir el poder de la instrucció. Clar. Llavors, evidentment, serà molt important que els fiscals creguin en la mediació i se'ls pugui explicar i sensibilitzar sobre els avantatges. Per això aquestes recerques són importants, que es puguin difondre. Al llarg final, cap al mig... Al final de tot. Hola, em dic Anna i sóc una educadora de la Presó Model i vull exposar sobre de la taula perquè reflexionem una mica, perquè els equips de tractament, que la Model és un centre de preventius, no tenim recursos per poder fer la derivació de fer mediació, i considero que en tenim molts casos susceptibles de fer mediació, i no perquè personalment hi crec fidelment en la mediació, sinó crec que és un estalvi de, ara que estem en temporada de crisi, doncs que és un estalvi de costos a llarg termini altíssim, des del punt de vista econòmic, però sobretot des del punt de vista de la rehabilitació. Si nosaltres tinguéssim l'oportunitat de poder participar i fer-los participar del procés de mediació, tindríem una eina, o sigui, una eina fortíssima per poder fer fins i tot una classificació inicial en tercer grau.
M'explico? Sí, però m'estàs parlant de preventius. Sí, per exemple, o fins i tot de penats. És que no, no sé, crec que tenim una... Bueno, les dues coses. En el cas dels preventius, sí, seria una mediació abans de la sentència. Exactament. En el cas de penats pot ser una mediació postsentencial. Sí, sí, sí. I considero que es pot informar el Ministeri Fiscal, perquè de fet els informem. Algunes eines teniu. És a dir, les eines que teniu són, primer, doncs, fer conèixer a l'agressor que existeix aquest programa. I, per tant, us podeu posar en contacte amb el programa si veieu que l'agressor estaria disposat a participar-hi. Si teniu contacte amb l'advocat de l'agressor, també l'advocat de l'agressor pot ser una peça que pot facilitar el procés de mediació. Una altra cosa serà si un cop us hagueu posat en contacte amb el programa, si ells es posen en contacte amb la víctima, veuen que la víctima no està disposada a participar, llavors evidentment no. Sí, però com a mínim sempre s'ha d'intentar. Clar, però teniu el recurs, clar, teniu la possibilitat de posar-vos en contacte amb el programa de mediació. Sí, però he comprovat que només estem molt centrats en faltes, no en delictes. Llavors, clar, o sigui, no està ben difós el programa de la mediació penal, perquè als centres penitenciaris no ens arriba el recurs no està ben oferit a totes les ofertes de les que nosaltres hi podríem treballar. Crec jo que tenim una carència. Vaja. A veure, jo et contesto, ¿vale? Perquè clar, la recerca està feta sobre les 121 víctimes que han acceptat cedir les dades. Que tot i que el senyor Tamarit digui que són poques, és un èxit, perquè en altres recerques amb víctimes que vulguin cedir les seves dades i que vulguin participar en una recerca, us puc dir que és mínim. Per tant, per aquí. L'any passat vam finalitzar 1.434 programes. Treballem tant amb faltes com amb delictes, tant abans com després de la sentència. Treballem amb els centres penitenciaris. ¿Vale? Sí que és cert que tenim dos protocols específics que ens agradaria ampliar a la resta de centres penitenciaris. Però si vosaltres teniu crisis, nosaltres també. I per tant, sí que podeu fer la derivació si considereu que hi ha casos en què volen participar en un procés de mediació i de fet es donen xerrades i se'n fa difusió del programa. En centres penitenciaris, quan s'ha dut a terme un procés de mediació, que com ha explicat la Sònia, és difícil per tota la dificultat que porta implícita, primer perquè si són preventius hi ha la primera fase del reconeixement, no dels fets, perquè hi ha la presumpció d'innocència, sinó ser reconeixement de que ha participat. I amb això has d'anar de la mà de l'advocat que vagi amb la línia de defensa. Com l'advocat digui que la línia de defensa no va per aquí, aquí nosaltres ens hem aturat. Després demanem totes les dades, tot l'expedient judicial a l'òrgan judicial i ens tenim diferents respostes. Òrgans judicials que ens diuen que sí, ens faciliten les dades perquè puguem veure quin és el conflicte, quins són els fets i puguem contactar amb la víctima. ¿Vale? I d'altres òrgans judicials que ens diuen sí, però quan sigui en sentència, primer vull fer el judici, o el Ministeri Fiscal ens diu que no ha lugar. I aquí també hem de parar. ¿Vale? Quan hem superat i ens contactem amb la víctima i la víctima li informem del programa, de les necessitats que pugui tenir ella, si ella vol anar a judici, nosaltres també ens retirem. Quan tot això tira endavant i fem un procés de mediació, puc dir que és fantàstic, ¿vale? Perquè realment aconseguim que la víctima repari el dany, que disminueixi aquesta por que dèiem, que pugui anar al judici més tranquil·la, i en principi el Ministeri Fiscal i l'òrgan judicial recull aquest document d'acord i aquest procés de mediació i en molts casos acaba sent una atenuant molt qualificada. El que fem amb centres penitenciaris no són faltes, és evident, són delictes i són delictes i alguns són delictes d'importància, però són molt més dificultosos i hem d'anar molt de la mà amb els equips de tractament. Podeu fer les derivacions, una altra cosa és que els tempos i les dificultats són aquestes. Però sí, clar, ens arriben més faltes perquè és molt més fàcil pel secretari judicial de dir això ho passo a mediació, però també ens arriben delictes. En fase d'execució, com explicava la seva mare, amb executòries, amb el penal 21, que ha costat també, o sigui, no és fàcil veure l'encaix. Ara intentem fer-ho també en població penada, en programes específics, per això, per incorporar tot el tema abans de la classificació inicial o abans d'una progressió, o abans de la cadena permissiva o per l'accés per l'article 91.2 del reglament penitenciari. Bueno, anirem fent, ¿vale? Però estem oberts, nosaltres no ens tanquem, a no ser que el marc legal ens tanqui. ¿Vale? Ja està.
Hi havia un altre aquí a la meva esquerra, cap al final. Sí. Buenas tardes. Yo estoy de acuerdo con esta participante en cuanto a esa carencia detectada y también quisiera poner de manifiesto otra carencia que observa mi juicio, espero que sea admitida, o sea, que se tenga por bien admitida. Y es que yo trabajo en el ámbito de la vigilancia penitenciaria, soy secretaria judicial y todo esto de la mediación en principio me parece fantástico, es verdad que ahorra costes y tiene muchas ventajas que no voy a entrar a enumerar. Pero yo, sinceramente, me parece como una utopía. No la vivo en el juzgado de vigilancia penitenciaria. Tengo aquí a mi lado una secretaria judicial de un juzgado penal, pero no de ejecutorias, de enjuiciamiento, y me dice también que es ajena, que es que esto no se ve en la práctica. No lo vivimos en el otro lado de los juzgados. Entonces, ustedes han puesto antes una cifra hablando de un 98% de los jueces, 89% que lo solicitaban. ¿Qué jueces son? Porque el juzgado de lo penal, además, es que es de ejecutorias. El penal 21 es de ejecutorias, o sea, es por sentencia. Y esto es la carencia que quería denunciar, exponer. Y también quería hacerle una pregunta al señor Tamarit, y es que perdóneme que a lo mejor no estoy muy informada, porque la verdad que es mi primera aproximación a la mediación, pregunta, y es un tema que cada día me interesa más, porque en el ámbito de la ejecución de las penas de trabajos en beneficio de la comunidad, veo que hay unas lagunas muy grandes, unas dificultades de trabajo enormes, y yo por mí misma he pensado que quizá la mediación sería un campo amplísimo. No sé, creo que ahí tiene un nido de posibilidades que se podría intervenir con esta técnica o método de resolución de conflictos o como lo quieran llamar. Porque desde el punto de vista de la vigilancia penitenciaria, donde se declara el incumplimiento o no de la pena, y eso tiene muchas consecuencias, entre ellas la prisión, por ejemplo, nos serviría de mucho valorar un esfuerzo reparador de la víctima, y yo no sé hasta qué punto esto no está permitido o está prohibido, como quieran llamarlo, a la hora de decidir si se ha incumplido o no la pena. ¿No se imaginan este instrumento lo útil que sería en este ámbito? Sí, yo tengo que aclarar primero un dato, ¿no? Cuando se refería al 82%, o sea, es al revés. O sea, los casos que llegan al programa de mediación, ¿cómo llegan? Un 82% de ellos llegan por iniciativa judicial. No es que el 82% de jueces deriven casos a mediación, porque si no tendríamos aquí una avalancha de casos muy, muy superior a la que hay. Claro, o sea, la inmensa mayoría de jueces no derivan casos a los programas de mediación. O sea, casi todos los casos que tienen vienen de unos pocos juzgados, lo que he dicho antes, ¿no? Pues si el de Hospitalet se va a Berga, pues pasa de tener casos de Hospitalet a tener casos de Berga, porque son muy pocos. Y son muy pocos, pues porque son decisiones personales que toman, que no están previstas en la ley, que por supuesto son legales, en el sentido de que no son ilegales. Pero la mayor parte de jueces, si la ley no dice que hay que hacerlo, no lo hacen. Y siempre es más seguro, pues, o cómodo, o lo que sea, no arriesgarse y no hacerlo. También es cierto que hay mucho desconocimiento del funcionamiento del programa, como dice, eso no está en el día a día de la inmensa mayoría de juzgados, y por lo tanto, pues todo lo que sea contribuir a difundir el programa y sus resultados, yo creo que es bueno para que se informe y para que se genere confianza. El tema de los trabajos, no sé si lo he acabado de entender bien por dónde iba la cosa, pero yo estoy de acuerdo que existe un vínculo entre trabajos de beneficio de la comunidad y formas de justicia restaurativa y también, pues, incluso la mediación, ¿no? Sí, es posible, y por lo tanto luego después en ejecución pues cabe formas de reparación que pueden pasar por un proceso de mediación o no, y que quizás en ese sentido no afectarían solo o no tanto al programa de mediación, sino que podrían afectar a ejecución, por tanto a los responsables de ejecución penal, pues que pueden implementar o lo hacen, ¿no? Pues programas de que favorezcan la reparación y que luego eso se pueda tener en cuenta, pues a efectos de clasificación, lo que sea, libertad condicional. Pregunta, la mediación penal, ¿cómo es el proceso? Ustedes que hacen la investigación y que disponen de los mecanismos, recursos y están trabajando en ellos, ¿son los que se acercan al juzgado o esperan que los juzgados sean los que lo solicitan? ¿Cómo va esto? Bien, puede ser de muchas formas, pero el cómo es en el programa quizás mejor lo contestan ellas, ¿no? Bien, un poco la respuesta va ligada a tu primera pregunta. Desde el año 98 hasta el día de hoy, unos 200 juzgados nos han derivado casos. 200 de la inmensidad de juzgados que hay en toda Cataluña.
¿Cómo nos aproximamos a los juzgados? Pues muy poco a poco y con mucha cautela, porque los recursos que tenemos, como ha apuntado Lidia, son pocos, son 6 técnicos trabajando actualmente para 1.500 casos anuales. Significa que abrir determinados juzgados implicaría no dar abasto con los casos. La crisis económica no nos facilita ampliar. Por lo tanto, si un juzgado nos conoce y nos contacta, siempre, siempre damos respuesta, aunque no tengamos el territorio abierto. Lo que no hacemos es difusión directa. Eso es así. No podemos dar abasto a lo que sería la difusión directa a día de hoy. El 80% de estos casos nos llega directamente de oficio judicial y estos son de estos 200 juzgados, 100 en el año 2013, que nos están nutriendo el programa. El tema és quan jutjats hi ha a Catalunya, i llavors la ràtio, ara no tinc la xifra al cap, la ràtio... 600 jutjats per 7 mediadors, o sigui, la ràtio de mediador per jutge és d'un 1%, pràcticament. És a dir, hi ha un mediador per cada 100 jutges. Clar, evidentment. Soc el Quim Claveguera, el director general d'Execució Penal de la Comunitat i, per tant, responsable dels programes de mediació des de la part de la Generalitat o com a últim responsable polític per sota del conseller. És evident que el programa és un programa amb els recursos que té, però és també molt evident que els jutges aquest programa l'utilitzen com ells creuen oportú. És a dir, si nosaltres tinguéssim una demanda de mediacions per part dels jutjats que fes que tinguéssim que tenir 20 mediadors o que en tinguéssim 30 o que tinguéssim 40 mediadors, els responsables del departament hagués posat els mitjans perquè hi haguessin aquests mediadors. Què succeeix? Què succeeix? Doncs jo no utilitzaria l'expressió del professor Tamarit, d'aspecte a si els jutges tenen o no tenen una sensibilitat especial a la mediació, però sí que és veritat que ens trobem amb grans reticències per part dels òrgans judicials a l'hora de fer la mediació. Tenim grans defensors i tenim grans retractors. El departament ha posat tots els mitjans perquè tots els jutges coneguin tot el que es pot fer amb la mediació i tot el que es pot fer amb treballs en benefici de la comunitat. I hi ha jutges que són molt proactius, aquestes fórmules de justícia restaurativa, de mesures penals alternatives, i altres jutges que no hi creuen, que creuen més en un altre tipus de penes i en un altre tipus de solucions penals. El que vull dir és que qualsevol òrgan judicial que demani una mediació, aquesta mediació el departament li dona i li posa els recursos perquè es pugui practicar. Que jo sàpiga, amb els 3 anys que porto, o que faré ara al gener, com a director general d'execució penal de la comunitat, no hi ha hagut ni un sol cas de mediació que s'hagi deixat sense atendre, ni tampoc ni ha hagut prescripció de mesures penals alternatives ni de treballs en benefici de la comunitat. En canvi, encara seguim a dia d'avui sentint manifestacions per part de jutges, per part de fiscals, etc., que els treballs en benefici de la comunitat és un desastre, que prescriuen, que el departament, etc., quan la realitat no és aquesta. I no solament no és aquesta la realitat, sinó que tots els òrgans judicials tenen la possibilitat de conèixer exactament aquestes dades, perquè el departament les publica, en fa difusió, les fa arribar als òrgans judicials i, en canvi, la percepció encara és una altra. Per tant, insisteixo que en aquest moment el programa de mediació és el que justament està ajustat a les necessitats que els òrgans judicials ens demanen. Gràcies. Alguna altra intervenció? Sí, allà també a la meva esquerra cap al final. Si em permet, director. Ah, sí, i tant que sí. Tenim una... Per eficiència de micròfon. Jo canviant una mica d'escenari, ratificant tot el que s'ha comentat, el que sí volia incidir és que per mi hi ha una dada molt, molt, molt significativa, que és la dissonància que hi ha entre la vivència de la víctima dels danys causats i l'etiqueta que se li ha causat, que s'ha posat des del sistema penal al tipus de dany causat. La víctima diu que té un impacte greu o molt greu, aquest impacte greu o molt greu recull més del 80% de les víctimes entrevistades i en canvi estem parlant de faltes. Això ho lligo amb una sessió d'investigació en la que també
vam presentar aquí dades sobre l'avaluació del relat de les víctimes, en la que ens trobàvem, per exemple, que no hi havia una concordança entre el relat d'aquella víctima en què no presentava un aparent impacte emocional en el seu relat i la seva credibilitat si la víctima feia molt temps que estava sent víctima. On vull anar a parar? Vull anar a parar amb que amb tot aquest seguit d'investigacions i dades que estem posant damunt de la taula, potser ens comencem a adonar que quan introduïm l'element de la víctima hem de començar a canviar l'enfoc i que potser aquest enfoc més de la criminologia clàssica en què traslladem allò que sabem dels agressors al que pressuposem que han de sentir i quina ha de ser l'experiència de les víctimes, potser no ens serveix. I potser quan estem apropant-nos a la realitat de la víctima ens hem d'apropar potser amb paràmetres diferents o amb una mentalitat més en blanc per poder realment aprendre quina és la necessitat. Més enllà de que tractem amb delictes o amb faltes, que el 80%, més del 80% de la gent a la qual li hem preguntat quin és l'efecte ens digui que l'impacte que havíem patit era molt greu, de per si ens ha de fer pensar primer en que l'enfocament ha de ser diferent i després ens ha de fer pensar que és útil l'oferta, perquè realment ens estem adreçant a un conjunt de ciutadans que si comencem a pensar en una lògica diferent de l'etiqueta del delicte que posem a l'agressor han patit conseqüències que ells perceben com a molt greus i com a bastant invalidants en la seva vida. Per tant, abogo perquè tinguem paràmetres d'avaluació dels efectes de les intervencions que fem no directament exportades dels paràmetres habituals que hem utilitzat quan hem treballat molt centrats amb els agressors i que siguem capaços d'identificar quins són aquests paràmetres en el cas de les víctimes. Perdó, un parell d'intervencions, si haurem d'anar acabant. Alguna intervenció més? Sí, allà, al final, a la meva esquerra. Hola, bona tarda. Soc Eugènia Domènech, soc advocada, però soc directora d'una associació que es diu Prevenció d'Accidents de Trànsit i que treballem en l'àmbit de les víctimes de trànsit, normalment víctimes greus o que han patit directament un accident amb seqüeles molt invalidants o bé que han patit l'accident per la pèrdua d'un ser estimat un ser ésser estimat. M'ha semblat molt interessant. Per nosaltres la mediació penal en aquest àmbit és molt important perquè una de les carències amb aquest tipus de víctimes que ens demostren i ens manifesten com una de les primeres queixes és el que senten fora del procés penal. No senten, evidentment el nostre procés penal està pensat per les garanties de l'acusat, finalment el penat, i la víctima se sent, com en altres àmbits, però jo m'estic centrat en aquest, fora d'aquest procés penal. I precisament la mediació, molt en sintonia de la persona que acaba de parlar ara abans de mi, crec que és molt important que pivoti amb la víctima com un dels protagonistes d'aquest procés en la mediació. I m'agradaria saber, perquè dintre de les dades que ha presentat vostè, doctor Tamarit, professor Tamarit, estava precisament la satisfacció de la víctima d'haver-se sentit escoltada, que és una part molt important i reparadora per les víctimes, més enllà d'altres conseqüències del procés penal. Aquest aspecte és molt important per les víctimes. Si dintre d'aquest treball hi havia víctimes de trànsit, és un interès potser particular i no sé si té la dada, però sí que m'agradaria saber si en aquest àmbit també han participat. M'alegra molt la seva intervenció, perquè posa el focus en un grup de víctimes que normalment estan al marge de moltes intervencions i concretament també generalment dels programes de mediació. No n'hi havia en el programa. És a dir, no sé si n'hi havia una, diu l'Aina que n'hi ha una, ja que es recorda tots els casos.
Bé, el cas és que no han arribat aquests casos i per això doncs, no, el programa no se n'ha ocupat, no? Però jo estic d'acord que és un grup de víctimes en el que hauríem de pensar i que a més aquestes víctimes tenen una particularitat i és que hi ha una dissonància molt important entre les conseqüències molt greus de que pot tenir el fet i la responsabilitat de l'infractor, que per ser un delicte imprudent en molts casos des del punt de vista penal no es considera un fet greu, no? ni tindrà una pena que hagi de complir efectivament, etc. I que a més, segona particularitat, en el procediment penal moltes vegades no hi són gairebé ni representades, perquè hi ha les companyies asseguradores que són les que assumeixen el protagonisme i s'assumeix que les víctimes doncs, ja queden reparades doncs, perquè cobren de la companyia asseguradora i per tant aquí no necessiten res més, ja les han pagat la indemnització, ja està, no? I en realitat doncs, és molt interessant que es posi sobre la taula aquest tema, perquè jo crec que la mediació aquí podria complir un paper important també i també molt de cara a la responsabilització de l'infractor, que pot doncs, comprovar quines són les conseqüències d'una distracció o d'una imprudència, no? Sí, sembla que està bé que surti això. Bé, gràcies. Ha arribat el moment d'acabar. Deixen que subratlli d'una forma molt ferma el nostre agraïment i el meu en particular a tots vostès per la seva assistència i que espero que es repeteixi en el futur. Per nosaltres és importantíssim, sense vostès una bona part d'allò que fem no té sentit. He de subratllar també perquè és de justícia l'agraïment a l'equip d'investigació del Centre d'Estudis que dirigeix la Marta Ferrer i que dirigeix també el Manel Capdevila. Com és lògic, a la Lídia Salatussell i a tot el seu equip de l'àrea de reparació i atenció a la víctima i de forma molt concreta a la Sòria que porta la responsabilitat de l'àmbit de mediació. I com no podia ser d'una altra manera, al meu molt admirat doctor Tamarit, el d'admirat no és una frase per quedar bé, ell sap que és certa, i a tot el seu equip que han fet la investigació. No ha estat la primera, no s'ha parlat darrere, ni investigació ni coses que fem, perquè per dir lo que ho hem de dir, el 6 de febrer tenim una altra cosa conjunta que ja té una història molt, molt, molt forta des d'un punt de vista de tot el que fa referència a l'àmbit de la victimologia i la criminologia, no? És això? Sí, una jornada de criminologia. Una jornada de criminologia, que ja ve, i per tant, us informarem i us hi esperem. Gràcies.